Bé, jo sí que voldria començar la meva intervenció amb les paraules que ha dit el regidor Aroles, que ha dit que aquest pla interpel·la sobretot a persones que treballen directament amb la salut mental. Per tant, jo vull fer la meva intervenció com a regidora del grup de Granollers Primàries, però també faré la meva intervenció com a persona que treballa directament, en certa manera, amb la salut mental. No? I en primer lloc, dir que el grup nostre, el grup de Granollers Primàries, per suposat que votarà a favor d'aquest pla de salut mental, i votarem a favor no només per al contingut que es detalla en aquest pla, sinó perquè nosaltres ja vam presentar una moció per promoure la creació d'un pla de salut mental a Granollers el 21 de juny de l'any 2021. Un pla que permetés fer un diagnòstic de les mancances en salut mental al nostre territori, amb les entitats del sector, i establir sobretot una estratègia per obtenir recursos per tal de millorar la prevenció i l'atenció a les persones afectades i també als seus familiars. En aquell pla, en aquella moció, que recordo que el grup socialista no va aprovar, volíem que s'establissin sinergies de cooperació amb els altres municipis del Vallès Oriental amb l'objectiu de convertir-lo en comarcal i que Granollers exercís de capital de comarca. I que aquest pla inclogués les carències sistèmiques i específiques en matèria de salut mental a la comarca, en particular abordar l'atenció a la salut mental de les persones discapacitades també, a la descàrrega dels familiars, a l'abordatge de les addiccions, a l'atenció de la salut mental dels infants i adolescents i a la necessitat de dispositius, de tenir més dispositius en règim de centres de dia i d'hospitalització d'àmbit públic. Hi ha coses d'aquestes que són competència estrictament municipal i n'hi ha d'altres que són competències d'estaments més superiors. Però l'Ajuntament sí que té l'obligació de vetllar perquè els criteris que estableix el CatSalut d'equitat a les comarques es compleixin a la nostra comarca. I això és una feina que l'Ajuntament també té l'obligació de fer. Per tant, creiem que el pla que presenten vostès avui és absolutament necessari i positiu, malgrat vostès ho varen rebutjar la necessitat de fer-ne un l'any 2021, dient que ja disposaven d'una taula d'addiccions i que amb això ja n'hi havia prou. Ens varen dir aleshores que proposar el fet d'iniciar un pla de salut mental en aquells moments era perquè nosaltres només buscàvem un titular a la premsa comarcal, cito literalment la resposta que hem revisat. Val la pena recordar que en els darrers 5 anys, en el nostre entorn, ja des de l'any 2019, abans de la pandèmia, a Granollers i a la comarca, segons dades assistencials del nostre centre hospitalari, l'atenció al suïcidi en adolescents, preadolescents i primers anys de l'edat adulta, el que significa dels 18 anys als 22, s'ha incrementat un 100%, en 5 anys, i ja va començar abans de la pandèmia. Nosaltres no respondrem el mateix que vostès ens van respondre l'any 2021. No els direm que amb aquest pla busquen un titular. No ho direm perquè un pla d'aquestes característiques és avui tan necessari i imprescindible com ho era l'any 2021. I celebrem que en aquest tema vostès hagin rectificat. També crec que val la pena recordar que més recentment, al novembre del 2023, vàrem tornar a incidir en una nova moció que tampoc va aprovar el grup socialista, que instava a treballar per fer efectible la descàrrega familiar en la discapacitat. Un tema necessari també perquè la salut mental i la discapacitat en totes les seves formes no només afecta a qui ho pateix, sinó també a l'entorn més immediat, a la família i als cuidadors. I és aquí on el municipi, la comunitat, les accions comunitàries tenen molt a dir i molt a fer. Hi ha competències que es poden abordar des de l'àmbit municipal i aquesta n'és una. Tenim un pla que fins ara no teníem i això és bo. Però això s'ha de traduir també en un desplegament útil i factible. I això sense diners pot quedar esmorteït o en res. En un mes tindrem el debat de pressupostos i cal que el que avui es vota aquí comenci a tenir un reflexe en els pressupostos de l'any vinent. I això nosaltres com a grup els hi demanem ja avui mateix. El pla estableix 5 línies bàsiques que el regidor ens ha explicat. Una és promoure el benestar emocional, l'altra lluitar contra l'estigma, la tercera activisme en primera persona, suport a les famílies i una línia de coordinació estratègica i creació d'aliances en salut mental. I és en aquesta línia de crear aliances en salut mental on el municipi i el nostre entendre, l'Ajuntament, s'ha d'implicar de veritat. I quan diem de veritat ens referim a aportació econòmica i en pressió a estaments superiors. Perquè tot plegat derivi
en una atenció real el que realment preocupa a les persones i als ciutadans. I què és el que preocupa en salut mental? Preocupa la descàrrega i l'ajut a les famílies. Preocupa que hi hagi una atenció òptima a la deshabituació de substàncies addictives en règim de dia o hospitalització. Saben que en la nostra comarca no disposem de deshabituació en règim d'hospitalització. Preocupa a la gent l'atenció al suïcidi, sobretot en els segments més joves i el suport als cuidadors. Preocupa també valorar les llistes d'espera i la qualitat de tractaments en addiccions i salut mental. I aquí és on dic que el CatSalut marca unes directrius, però l'Ajuntament ha de vetllar perquè aquestes llistes d'espera es compleixin a la nostra comarca. Preocupa, cal escoltar la queixa del ciutadà en aquest sentit. En vetllar perquè es compleixin les ràtios de professionals implicats dels diferents àmbits en l'atenció a la salut mental. Els usuaris del CAS, aquí a Granollers, el CAS és el centre d'addiccions, tenen visita cada 6 setmanes. Això en moltes famílies és etern, en casos d'addiccions. I cal també revisar les famílies que pateixen casos d'addiccions a casa seva. Preocupa també que cal fer un abordatge de la soledat de les persones més grans i que comporta trastorn mental. I fer-ho també dels malalts psiquiàtrics que viuen sols. I aquest abordatge es pot fer des del municipi. No cal anar a estaments superiors. Aquí també l'Ajuntament ha de tenir un paper important. En el grup motor d'aquest pla que s'especifica, en el grup motor no s'inclou cap persona vinculada directament a l'atenció sanitària a la salut mental. I hagués estat recomanable des del nostre punt de vista. Veiem com sí que s'inclou persones directament implicades en la comissió tècnica i en la línia 3 d'actuacions hi ha el CESMA present. Però hi són poc representats i això creiem que pot ser millorable. És com si parléssim d'educació sense la participació dels mestres o amb una participació escassa i això seria un gran error. Aquestes són algunes idees que el nostre grup posa sobre la taula i que volem que aquest pla pugui recollir. Esperem que tota aquesta feina sobre el paper quedi consolidada amb números i fets en el pressupost que s'aprovarà el mes vinent o que almenys comenci a veure la llum en el pressupost per l'any vinent. Moltes gràcies. Granollers Primàries.